Avui, des de Correus i des de plaça Urquinaona, trobant-nos aquí a la plaça de Catedral, perquè ens escolti des de la plaça Sant Jaume, però sobretot des de la patronal, ens han trobat gent de sectors, perquè ja n'hi ha prou de la situació que estem vivint. La riquesa i l'economia ha crescut, això és evident. Però el que és evident és que aquesta riquesa no ha arribat a la gent treballadora. Només se l'han quedat ells. I això avui, davant del Foment del Treball, escolanet obedient de la COE, els hi hem de dir que no ens cansarem de negociar, que no ens cansarem de proposar, que en aquests moments el que cal és acordar el que havíem parlat. El Foment del Treball i el PIMEC, que estan rebentant l'acord interprofessional de Catalunya, per què no acorden allò que havíem parlat que podíem acordar, com era la limitació de les multiserveis, i ara rebenten la negociació? Per què volen tirar enrere en els acords que teníem per reduir la bretxa salarial? Si volen acord interprofessional de Catalunya, serà negociat i guanyant drets, no perdent drets. Per això en aquests moments la negociació està aturada. Però la COE, igual. Per què? Si els seus beneficis empresarials augmenten, no poden augmentar els salaris. Des del sector de la dependència el que volem és prou de precarietat, és a dir, és un sector molt feminitzat, amb salaris de menys de 1.000 euros, amb gent que treballa a jornada completa. Demanem a les administracions i a les patronals que s'assegui tothom per un conveni digne de Catalunya, un conveni en condicions que facin que la gent pugui viure a Catalunya. És impossible de sostenir l'atenció a les persones de gent gran com està ara mateix. Llevamos desde enero del 2011 sin convenio colectivo y sin posibilidad de reunirnos porque la patronal, excusa tras excusa, pone impedimentos sencillamente para que la mesa negociadora se siente y negocie. Precisamente mañana tenemos convocada la mesa negociadora y la patronal vuelve a enviar un comunicado diciendo que no asistirá, añadiendo excusas nuevas, esta vez temas de jurisprudenciales, para no asistir. Entonces, 7 años sin convenio y 7 años sin subida. El conveni de Càrnies estatal està bloquejat perquè les patronals no es posen d'acord en la representativitat, però el que hi ha darrere fons és la lluita que tenim els sindicats, concretament la Federació d'Indústria de la UGT, en contra de les cooperatives de treball associat. I això és el que fa que les patronals no vulguin seure a negociar el conveni de Càrnies estatal i que l'estiguin allargant. Vull dir, y no entran a la cuestión en concreta. Estamos en conflicto porque después de la promesa que tuvo el gobierno en los presupuestos del Estado, ahora han decidido hacernos un recorte de 130 millones de euros. Lo que quiere decir que como colaborador universal que somos, es decir, operador universal que somos de correos y telégrafos, es decir, en estos momentos con una plantilla deficiente, plazas que no se cubren, ahondando el dinero que nos debían, ahora con 130 millones menos, es decir, no vamos a poder dar un servicio de calidad ni como operador universal. Lo que pedimos, ni más ni menos, es que se cumpla lo prometido, lo que se decidió por escrito, que se cubran las plantillas y que como operador universal que somos, nuestra obligación como Correos y Telégrafos es llegar a todos los rincones, que esa es la obligación. De esta manera lo que se van a quedar es muchas localidades y muchos ciudadanos sin el servicio de Correos y Telégrafos. En la situación del convenio de Barcelona del metal nos encontramos con una patronal intransigente que no quiere que recuperemos todo aquello que hemos perdido, y cuestiones tan sensibles como el tema de la igualdad nos plantean que la situación es correcta. Si para ellos esta situación de desigualdad entre compañeros y compañeras es correcta, nosotros no la podemos permitir, así como la no recuperación de los salarios que por culpa de una crisis mal gestionada hemos sufrido los trabajadores y trabajadoras del metal de Barcelona. El metal tiene que recuperar todo aquello que ha perdido, todo aquello que es nuestro, y ante esta patronal, si lo que quiere es que nos rebelemos, nos vamos a rebelar con fuerza para poder conseguir todo aquello que entendemos bajo con nuestro
nuestro criterio, que es nuestro. No volen acord. Ja els hi va bé als governs que tenen, que els hi dicten les seves lleis, les reformes laborals que ens han portat al bloqueig de la negociació col·lectiva i a l'explotació laboral. Per això no volen acord. I ens volen cansades. Doncs no ens cansaran, perquè el sindicalisme transforma el cansament en mobilització. Si continua així, no pot acabar d'una altra manera. Cansament amb mobilització. Mobilització amb aliances socials, amb les milers d'entitats que estan al nostre costat en la lluita. I sabeu cap a on? Cap a la vaga general. És la resposta que la gent treballadora vol i necessita. Perquè nosaltres no vivim en aquests rascacels de vidres negres de la 14a o la 5a planta, on quatre poderosos no veuen la realitat i decideixen el nostre futur. Nosaltres no anem amb cotxes oficials blindats amb vidres negres que no et fan veure la realitat. Nosaltres vivim la realitat. I la realitat és que hi ha més beneficis, que la riquesa no es reparteix i que hem de recuperar tot el que se'ns ha retallat durant la crisi econòmica. Animem-vos totes i tots. No parem de mobilitzar ara. El mes de juny hi tornaran a haver mobilitzacions sindicals. Anem preparant el terreny. El terreny està sembrat de la llavor per canviar la realitat, perquè es reparteixi la riquesa, perquè tornin els nostres drets socials i democràtics i perquè puguem viure dignament.